I ara és el moment de parlar de l'autobús i ho fem amb el senyor Josep Mancion Camps, director de Serveis Centrals de TMB, sobre la nova xarxa ortogonal de l'autobús de Barcelona. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies per convidar-nos a presentar la nova xarxa d'autobús de Barcelona, un projecte molt engrescador i que de la mà de l'Ajuntament de Barcelona estem desenvolupant des de fa uns quants anys. Permeteu abans que comenci de significar, de posar en valor una fita molt important a la història de la mobilitat d'aquesta ciutat, no? Com va ser fa ara ja 15 anys, doncs, l'establiment del sistema tarifari integrat. I d'alguna manera aquí, d'alguna manera, va poder començar tot, perquè fins aleshores vèiem línies i no vèiem xarxa. A partir del 2001, 2002, doncs aleshores van augmentar espectacularment les possibilitats dels usuaris del transport públic, dels ciutadans. I van passar a tenir, doncs, això, una xarxa de xarxes més que unes quantes línies. Això va significar un gran avenç en el tema del transport públic i en el tema de facilitar al ciutadà l'accés al transport públic. Però també, diguéssim, d'alguna manera ens va crear una sèrie de, no m'agrada dir dificultats, sinó que diré oportunitats de millora. Perquè, clar, aleshores, les nostres xarxes, en general, les xarxes de transport públic, eren unes xarxes ubiques, unes xarxes que tenien connexions una mica de tot arreu a tot arreu, i que la gent es havia acostumat fins i tot a demanar-les, a veure com realment, doncs bé, ells tenien unes necessitats i les havien de satisfer, doncs, això, omplint, farcint la ciutat, el territori, de, doncs, línies que els portessin, que generessin, diguéssim, enllaços directes, no? Aquesta era la xarxa d'autobusos de Barcelona abans, d'alguna manera, del 2012, no? Bé, és una xarxa que d'entrada era molt ben valorada pel ciutadà, perquè, diguéssim, oferia, diguéssim, una gran cobertura territorial, però, davant de la possibilitat de fer el seu desplaçament utilitzant, diguéssim, o transbordant entre dues línies, doncs havia de ser realment molt intel·ligent, és a dir, planificar-te un viatge amb aquesta mena, diguéssim, de sistema, diguéssim, de capil·laritat i sistemes, clar, era complicat, bastant complicat. A més, nosaltres ens trobàvem que, bueno, que amb altres dificultats, és a dir, cada vegada que d'alguna manera volíem millorar, diguéssim, el nostre passatge, doncs havíem de, diguéssim, d'esmerçar molt d'esforç i molts recursos en posar molts autobusos a les línies que aleshores tampoc acabàvem de circular correctament, perquè en certs carrers, doncs, hi havia molta redundància de serveis i pràcticament de vegades alguns autobusos s'estorbaven, de diverses línies s'estorbaven entre si, no? Bé, en un marc així, i mirant també, obrir una mica la perspectiva i mirant cap enfora, doncs, en altres llocs del món, però també d'Europa, doncs, es començaven a implantar diversos serveis que en deien serveis d'altes prestacions, ja no per esmentar, diguéssim, el BRT, no, el Bus Rapid Transit, però també a Europa un sistema semblant, tot i que més, d'alguna manera més petit, el BHLS, els busos amb alt nivell de servei. Bueno, tot això es anava d'alguna manera començant a la primera dècada dels anys 2000, sobretot el tema del BHLS a Europa, i en aquest marc, doncs, vam començar, sempre juntament amb l'Ajuntament de Barcelona, a, doncs, estudiar la manera de fer més eficient la xarxa d'autobusos, tenint bastant clar d'utilitzar els mateixos recursos, no introduir més recursos en el sistema. Bé, vam estudiar molts models i finalment aquest és el que d'alguna manera descriu el que és el model final
o el model de la xarxa final d'autobusos. És com si d'alguna manera tinguéssim tres xarxes en una. Tenim d'una banda una xarxa més diversificada, és a dir, una xarxa de xarxes, on en el primer estadi podem trobar-hi les línies d'altres prestacions. Línies d'altres prestacions que són aquestes línies de la xarxa ortogonal, que hi ha línies horitzontals, verticals i diagonals. A Barcelona ens aprofitem d'una topologia d'un urbanisme molt bo, molt ric, amb uns carrers de l'Eixample que tenen una configuració molt bona per absorbir molt de trànsit i també bona pel transport públic, i hem d'alguna manera copiat o traslladat a les línies de bus, a l'esquema de xarxa d'autobús, l'esquema de carrers que d'alguna manera va planejar el senyor Cerdà fa molts anys, quan encara ni tan sols s'havia d'alguna manera introduït l'autobús. De manera que tenim aquesta xarxa d'altres prestacions que estan en desenvolupament, com tots sabem, que tenim ja implantades 16 de 28 línies previstes i que d'alguna manera tenen una aposta segura d'èxit, perquè després explicaré una mica les seves propietats principals, però bàsicament ofereix un servei molt bo, amb bona freqüència, amb alta freqüència, d'alguna manera amb uns recorreguts rectilinis que afavoreixen d'alguna manera que milloren el temps de viatge. Bé, a banda de la xarxa d'altres prestacions, hi ha el que en diguem una xarxa convencional, la xarxa radial, una xarxa que està formada per línies que serveixen l'interior de la ciutat, però també línies que connecten amb els municipis de la perifèria o fins i tot de l'àrea metropolitana de Barcelona. Aleshores, aquestes línies tenen aquesta estructura més radial, no mallada, però bé, que serveixen de suport i en moltes ocasions ajuden d'alguna manera a la xarxa d'altres prestacions. I finalment també tenim la xarxa de proximitat. La proximitat, una xarxa de més de curt abast, una xarxa de capil·laritat, una xarxa de línies alimentadores a la xarxa d'altres prestacions, però també a la xarxa convencional, i el més emblemàtic de la qual és la xarxa de les línies del bus del barri, que són unes línies que es van crear el 98 amb la intenció de proveir de servei a aquells barris on, per les característiques que tenien dels carrers, i no podia circular-hi un autobús estàndard ni, evidentment, un autobús articulat. No? Per tant, la configuració, la diversificació de la xarxa presideix el model final del que volem que sigui la xarxa d'autobús de Barcelona. Pel que fa a les línies d'altres prestacions, bé, doncs el model, vam estudiar diverses configuracions, no?, basades sempre en una estructura reticular copiada o inspirada per la xarxa de carrers de l'Eixample, amb aquesta estructura, com si d'alguna manera, alguns diuen que una estructura de jugar als barcos, no?, de manera que un, quan es planteja el seu desplaçament, fàcilment tindrà a l'abast, ja té en moltes ocasions, un sistema de línies horitzontals i verticals que, combinades, si és que no té una diagonal que també li faci el servei, el poden conduir a la seva destinació. Bé, i bàsicament amb aquesta finalitat, amb una finalitat de fer fàcil el desplaçament, es va d'alguna manera dissenyar un esquema de 28 línies, que aquí s'adivina a la part inferior esquerra, no, que tenen un nom fàcil: les verticals amb una B i un número imparell, les horitzontals amb una H i un número parell, i les diagonals, el projecte en preveia 3, de 20, de 30 i 40. De les quals, aquestes 28 línies,
doncs, implantades en tenim en aquests moments 16. La principal característica d'aquestes línies és la bona freqüència. Els intervals de pas d'aquestes línies es mouen en rangs entre 5 minuts, de 5 a 8 minuts, depenent de la línia, però la característica encara més bona és que aquest interval, que seria un interval que en les línies convencionals seria d'hora punta, de l'hora punta, és a dir, de 7 o de quarts de 8 a quarts de, a les 9 del matí, aquestes línies funcionen en interval d'hora punta pràcticament en tota la seva banda de servei diari, de 7 del matí a 9 del vespre. I això és molt important perquè d'alguna manera, d'aquesta manera, amb aquesta càrrega de recursos d'autobusos, es pot oferir un servei que permeti que, malgrat que en determinades ocasions s'hagi de transbordar entre línies, doncs els temps de viatge siguin molt competitius i el servei sigui molt bo. Amb un disseny bo i amb una freqüència, amb un servei molt bo d'autobús, tampoc d'alguna manera n'hi ha prou. I per això també vam estudiar un altre concepte força important darrerament en el món de la millora de la qualitat del transport públic, que és el tema, la preocupació que tots vam tenir, Ajuntament de Barcelona i TMB, en la millora de l'experiència del ciutadà. Aquest concepte de l'experiència del ciutadà és simplement això, fer més confortable, més agradable, més bona, el tema del desplaçar-se, que és un dels, que és un dels aspectes més importants de la mobilitat, no? És a dir, millorar-te la manera en què et desplaces. Amb tots els diversos estadis possibles, no? Bàsicament proveint informació, no només de servei, sinó no només de servei en regular nivell d'horaris, sinó a més també la informació en temps real, a tots els àmbits, no? Vull dir, un quan és a casa o està a l'oficina i pot consultar la web de TMB i es pot planificar el seu viatge de manera que sabem perfectament quan li arribarà l'autobús i fins i tot quan trigarà, si les condicions de trànsit són normals, quan trigarà a fer el desplaçament. També per mitjà dels smartphones, dels telèfons intel·ligents, la companyia ha d'alguna manera construït diverses apps que permeten manejar una gran quantitat d'informació i posen a l'abast del ciutadà aquesta informació. Però també a través de la ràdio, a través de les xarxes socials, un quan és a la parada, també s'ha fet un gran esforç. Sempre també enfatitzo el tema que amb l'Ajuntament de Barcelona hem fet un gran esforç per millorar el mobiliari urbà, per fer d'alguna manera més amigable l'entorn de la parada, per proveir també d'informació estàtica i també dinàmica, i fins i tot des de fa uns quants mesos estem emetent avisos en temps real de cara a avisos de possibles incidències del servei. Però també en l'àmbit de l'interior del bus hem fet esforços per poder d'alguna manera no només identificar la propera parada i els enllaços que s'hi poden d'alguna manera que podem fer, sinó també a través del nou TV, no està tot implementat, però sí que tenim també la possibilitat en algunes línies de disposar d'informació de diversa índole, no només de serveis, sinó també informació ciutadana i altre tipus d'informació. També vam fer una tasca important en la planificació de les àrees d'intercanvi, perquè aquesta xarxa és una xarxa que es recolza molt en els intercanvis, en les transferències entre diverses línies. I per tant, una de les nostres apostes va ser de crear una senyalització
fàcil, que adient, que faci molt, que fes molt fàcil o fàcil, el més fàcil possible, els transbordaments, els canvis entre dues línies d'altres prestacions. I finalment, doncs, bueno, diguéssim, en totes les etapes del viatge, fins i tot a les arribades a la destinació, doncs, també podem trobar, doncs, també a les parades, les parades, diguéssim, d'intercanvi o les parades de, bàsicament, d'una àmplia quantitat de llocs, doncs, bueno, una sèrie de plànols de la conjunt de la xarxa, de diversa informació de servei i també, evidentment, hem millorat molt el que és la informació en temps real, que en aquests moments pràcticament estem cobrint el 20% de les parades físiques i això, diguéssim, si ho traslladem a nivell de parada, doncs a nivell d'alguna manera d'activitat de la parada, això arriba i ja passa del 50%. Bé, per tant, aquest és un breu, molt breu resum de, bueno, de molts anys d'estudi i molts anys de treball per intentar millorar aquest servei del bus entre l'Ajuntament de Barcelona, repeteixo, i TMB. I aquest és el final de la presentació. Moltes gràcies.